D'una sola trobada em van sortir 2 amors. Els 3 cors tremolosos van fer sonar una melodia dolça. Em dic Kyosuke Kasuga. Tinc 15 anys. Estic a la flor de la vida. Vas pujar al meu cupè i llavors els pneumàtics van grinyolar. Per mi eres una desconeguda, per on vas infectar. Abans que arribi l'estiu, corre. Em vaig desfer de les ombres que sempre m'empaitaven. Adéu, passat. I tu em vas dir tant me fa cap on, però corre, sisplau. Ens vam trobar a l'autopista i quan vaig entrar a veure el port em vaig adonar que era teu el meu cor. Porta'm al teu costat a la riba de l'estiu i t'oferiré un dolç petó. Les nits al teu costat a la riba de l'estiu. La mirada que em vas tornar era una mirada d'amor. Porta'm al teu costat a la riba de l'estiu i t'oferiré un dolç petó. Les nits al teu costat a la riba de l'estiu. La mirada que em vas tornar era una mirada d'amor. Kimagure Orange Road. Un somni premonitori. La Madoka no suporta els nois dèbils. Ets un noi dèbil. Ets el pitjor, el pitjor. No et vull veure mai més. Què? Però escolta, jo... Espera un moment! Ayukawa! Ayukawa! Ayukawa, no te'n vagis! Ayukawa! Ayukawa! Era un somni. Ostres, tu! Però què hi faig dormint amb el cap als peus del llit? Que estrany. I si ha sigut un somni premonitori? Quin somni més espantós. La Yukawa em deia que era dèbil, que era el pitjor. Kyosuke! Hola, som aquí! Ha arribat l'era de les dones fortes. Club femení de lluita lliure. Ia! Llavors no ho sabia pas, que en aquell club femení de lluita m'hi esperava una sorpresa enorme. Ayukawa! Em vaig quedar sense forces només de veure-les lluitar. Sóc massa dèbil. Totes avui. La Madoka encara no ha tastat el terra per fer una capcinada ni un sol cop.
A Yukawa. Ah, Kasuga, has vingut, que bé! Bon dia, maco! Vinga, endavant, Kaoru! Rei, que no et deixis guanyar! Ànim, ja ho tens! Ushiko, per què t'havies de dir Ushiko? Per què? Mao, i tu per què t'havies de dir, Mao? Per què? Suposo que aquestes noies són les noves candidates. Doncs sí, ja sé que és una mica precipitat per començar-les a entrenar, però... No passa res. Ja saps que les noves alumnes sempre són benvingudes al nostre club. A més, si són germanes d'aquest amic tan maco de la Madoka, no m'hi puc negar, oi? Faci el favor d'anar amb compte, que aquest xicot és dels que són sensibles. Oh, Apa, quin ridícul. La culpa és del meu pare, que ara va de modern i comprensiu. O sigui que lluita lliure. Això mateix, pare. Ara està molt de moda. Oi, Manami? Sí. Fins i tot les noies de classe es troben per practicar les tècniques. Ah, sí? Però què us empatolleu? I si després no poguéssiu tenir fills, què passaria? Què t'empatolles, tu, maco? Antiquat! Antiquat? I saps què? Es veu que la Madoka també hi va de tant en tant a fer exercici. Què? La Yukawa? Sí, i la Hikaru ens va dir que és una lluitadora fantàstica, la Madoka. Pare, hi podem anar, oi? Vinga, va, per favor. Entesos, feu, com vulgueu. Ei, però pare! Ets el millor pare del món. Del món no, de l'univers sencer. Però amb una condició, que no feu servir els poders. Entesos? Sí! Però com pot ser? Que bé, ho hem aconseguit! Tu també vindràs, Singoro. Quan vegin com és un entrenament, ja trobaran que és massa dur. Oi? Sóc un superlluitador. No fa gràcia. Vinga, O sigui que quan veiessin un entrenament trobarien que és massa dur, eh? No les coneix el pare. Que et passa res? Eh? Ah, no. Per cert, m'he quedat d'una peça quan m'han dit que venies aquí. Ets com una capsa de sorpreses. Maco, jo també he rumiat si m'hi apuntava, però he pensat que potser no t'agraden les noies massa fortes. Tant me fa... no cal que ho facis si no vols. Eh? Sincerament, amb aquests pectorals no crec que pugui suportar el cop de genoll de la Madoka. Eh? Kasuga! Ostres, carai. Ai, pobrissó meu. Que estàs bé, maco? T'has fet mal? No. Bon dia, tu. Acabo de comprovar que sóc un nyicris d'una forma ben ridícula. Un moment. Ets un noi dèbil. Ets el pitjor. És com el somni. Avui no podran estar junts. Què? Qui vols dir? De què parles? Dels estels, Vega i Altair. M'agrada molt la seva història. És tan romàntica. Avui és la festa de Tanabata i, tal com passava el meu somni, sembla que també plourà. Cada cop hi ha més coincidències. Ja ho veurem. Entesos. Ei!
Què fa? Més burro! Ai! Deixa'm estar! Mentider! Tranquil·litza't, home, no és cap mentida. Vull aprendre karate. No et crec, mentider! Segur que encara em tens rancúnia per aquell duel que vam tenir per la Hikaru. Oi que no m'equivoco, cuc fastigós? Sí que t'equivoques. No l'encertes, però ni de lluny. Doncs així com és que vols aprendre karate tot de sobte? Doncs perquè... Hola, Hikaru. Hikaru? Ah, maco, com estàs? Que t'has fet mal. I ara? Ja està, ja he escrit el meu desig. A veure... Mireu, vull ser forta i convertir-me en una estrella. Que Bufona! I el teu manamic què diu? Segur que has demanat el mateix desig, eh? Que bufona! Tindreu tot el meu suport, petites estrelles. I jo seré grupi vostre. Però què fas? Ja està bé que vulguis ser grupi seu, però això és massa... Ostres! Hata, podríem penjar això, també. Jota! Què passa? Que no penses en les mateixes marranades que jo, o què? Explica, Doncs explica. esclar que sí. No. No, així no, has de baixar més al darrere. Vinga, dreta, esquerra. Dreta, esquerra, dreta, esquerra. Se'l veu tan fort i tan mascle amb el quimono de karateka. Esquerra. T'he dit que baixis al darrere, abaixa'l. T'he dit que no l'estobis, és que no m'has entès o què? Perdona, és que li costa aprendre. Això és perquè tu no ensenyes bé. Esquerra, Esclar. Que suga, per què no descanses una miqueta? esquerra. Encara no. Esquerra, dreta, esquerra, dreta, Però què cara li ha agafat ara, dreta, aquest? esquerra. Ai, pobret meu, que has pres mal. D'on has sortit volant, Kasuga? Yusaku, continua. Un, dos, dos, Renoi, així que vols ser karateka. No ho trobes estrany, així, de sobte? Estrany? Dona, no ho sé. La majoria dels nois voldrien ser forts i valents com els herois dels còmics. Sobretot davant la noia que els hi agrada. Jo volia ser l'increïble Hulk. Té, vés en compte, que crema. Avui te l'he fet molt fort. Suposo que t'agrada fort el cafè. No cal que ho facis, si no vols. Sincerament, amb aquests pectorals